Jo t'ho puc ensenyar tot, tio. Saps que corres el perill de convertir-te en un gilipolles? Ah, sí? Sí, tio. No, doncs vigila molt el que dius, eh? Ja ho faig. Doncs vigila molt! Colla! Tu, tio, veig que vosaltres dos seguim igual, no? Ens estimem molt, eh? Ens estimem amb molt de carinyo. L'enemic de classe ja s'ha estrenat a Figueres. Aquesta obra teatral, protagonitzada per joves triats en un càsting per la companyia La Bèstia Peluda, vol donar recursos a professorat i alumnes per resoldre problemes i conflictes que pugui haver-hi a dins i a fora de les aules dels instituts. El conseller comarcal de Joventut, Pere Giró, i la coordinadora territorial de Joventut a Girona, Anna Prior, han assistit a una de les primeres representacions a la CATE. És que vostè és un subnormal amb ulleres, tio. Perfecte, ets un noi magnífic. Sí? Doncs crec que et caldran 15 anys. I la meitat del ferro que hi ha a la puta Torre Eiffel perquè se t'aixequi, tio. Els 6 protagonistes d'aquesta obra responen a perfils força estereotipats. 6 joves de famílies desestructurades que s'han quedat sense professors després que no hagin pogut sobreviure al seu comportament. I què és el que veig? Files de xavals amb cares d'angelets i braços creuats. I davant d'ells, un professor aguantant un tall de guix, l'últim tall de guix de tota la ciutat. La cara de xavals radiants, com plens d'esperança. Una d'aquestes nits em col·loco davant d'un mar. Imagina, una d'aquelles nits amb estrelletes, amb la lluna plena, i allà segur que em pren. Amb les seves ulleres de cul de got, les dents de Bugs Bunny, el braç trencat com tornant tirat, com si primer l'haguessin disparat i després atropellat. Els alumnes, en trobar-se sense professors, decideixen que cada un d'ells realitzi una classe a partir de les seves experiències personals. El millor s'emportarà una bossa de pipes. I el que faci millor la classe... Mira, ara no dic el premi. El que faci millor la classe s'emporta la bossa de pipa. Tensions, baralles, insults, dubtes i influències convidaran a analitzar aquests comportaments. Em poso la mini, me'n vaig a la disco i em repasso a tot el que em ve de gust. Quin catxes! Ets un pilot de merda. No volia dir de tu i que t'estigués apuntant amb una escopeta. Ets tot el que diuen de nosaltres. Basura. Això és el que ets. Estúpida. I tu? Espera, cabró. L'enemic de classe, després d'estrenar-se a Figueres, es representarà a diferents punts de Catalunya. Els 6 papers protagonistes se'ls reparteixen 12 joves per garantir la celebració de les funcions segons la seva disponibilitat. Allà al mig, aquella tia del cartró, amb aquell somriure de l'envina, com si m'estigués dient alguna cosa. Pues la molt zorra m'estava dient sudaca, tio, com el subnormal de classe. Treu-te de segueta, va. Oh, baralla la vista, loco! T'estàs preocupant per mi? Per què cony has deixat que et pagués? Et juro que no volia. No volia, però em poso nerviós i em poso a picar com un subnormal. I total, per què em serveix? Per què cony em serveix, tio?